Moltes gràcies, primer de tot, als que esteu aquí per atrevir-vos a suportar una xerrada una mica, no sé si diversa, però molt personal, que en realitat, més que una xerrada, com diu o com pretén ser això, és un cafè tertúlia o una tertúlia filosòfica. Però també volia agrair als de Festival Pensa i de la facultat per convidar-me, que no sé si saben el risc que corren en convidar un professor jubilat. Perquè convidar un professor jubilat és córrer el risc de desvetllar les velles pulsions de l'aula perduda. I per tant recaure en aquella vella malaltia típica dels professors que, encara que el nom soni estrany, no és una malaltia venèria, que és aquella malaltia que jo anomeno logorrea, que és la tendència inevitable a voler dir-ho tot i a voler explicar-ho tot. Bé, espero no caure en tal vici o defecte i si més no, doncs ja em parareu amb les vostres cares. Cosa que, com m'agrada dir quan he parlat sempre de filosofia de l'expressió, l'avantatge del que parla és que pot controlar les cares del que escolten i en canvi no pot controlar la pròpia. Perquè vosaltres veieu la meva cara però no veieu la vostra, no? I aquesta que és una qüestió que no és trivial en filosofia i que és fonamental en filosofia perquè, com deia Merleau-Ponty, en el fons l'element central de l'ésser humà és justament la seva exterioritat, perquè l'ésser humà és sobretot cos o corporalitat, i la manera més clara que això sigui així és justament aquest fet de que no tenim cap privilegi real de l'autopercepció. Més aviat, totes les formes d'autopercepció gairebé sempre són autoenganys. I només sabem quina és la realitat de la nostra interioritat, encara que sembli una paradoxa, a partir de la mirada dels altres. Bé, dit això, entrem en el tema de la qüestió. M'agradaria fer una advertència prèvia que podria dir allò, reflexió per a navegants novells, però em sembla per les cares que he vist que la majoria ja són cares que he vist a l'aula en alguna època i alguns altres no. Però m'agradaria fer una reflexió inicial per situar el tema del que volia parlar avui, que molt atrevidament li he anomenat la motivitat de la raó. A la filosofia, com ja sabeu molts de vosaltres, no hi ha certeses. A la filosofia només hi ha dubtes. I aquesta és tal vegada l'única certesa filosòfica, el dubte. Per això, a la filosofia dominen les interrogacions i no les respostes. I en qualsevol cas, les respostes, al llarg de la història, s'han anat sedimentant, s'han anat sobreposant unes a les altres al llarg de la història en el pensament que podíem anar col·lectiu sota la forma d'això que anomenem creences. És a dir, allò que nosaltres pensem, les idees que tenim sobre nosaltres, sobre la realitat i sobre el món. És un repertori de creences que sovint esdevenen conviccions quan ens adherim a elles, a vegades són simples interrogacions sobre la realitat. Que les creences esdevinguin conviccions passa sobretot quan les hem reflexionat, les hem assumit i ens hi hem adherit. Però la majoria de les nostres creences, i això m'agrada molt sempre recordar-ho i em sembla molt important, no són creences reflexionades, assumides, no han esdevingut la majoria d'elles encara conviccions. Més aviat, les nostres creences s'expressen en la nostra conducta, s'expressen en el nostre comportament, però la majoria d'elles no diria que són inconscients en el sentit freudià psicoanalista de la paraula, diria més aviat que són preconscients o són més exactament allò que pertanyen més aviat en allò que Merleau-Ponty anomenava el cogito tàcit.
Sartre, també a la mateixa època, va anomenar el conjunt de l'irreflexir, el conjunt de les coses irreflexes o irreflexionades que estan latents en nosaltres, que s'expressen en nosaltres a partir de la nostra conducta i que d'alguna manera constitueixen les nostres creences subconscients, preconscients o com vulgueu anomenar-ho, aquelles que no han estat explícitament reflexionades. Amb la tertúlia d'avui, per tant, jo voldria sotmetre a la vostra reflexió, per tant, fer una operació que és típica de la filosofia, que és intentar agafar algunes d'aquestes creences que formen part de les coses que practiquem, de les coses que creiem, a vegades sense saber-ho explícitament, i sotmetre-les, explicitar-les per poder-les sotmetre a la vostra reflexió. I revisar-vos i proposar-vos, per tant, una revisió ràpida, molt per damunt, com una mena de sobrevol, algunes que ens semblen especialment importants en el pensament contemporani, però des de molt antic formen part de les nostres creences. L'altre dia jo estava aquí, fa 2 dies, sentint un col·lega, company molt apreciat que parlava d'aquestes coses i parlava també de les creences que estan relacionades amb processos com l'enamorament, que creuen els enamorats, i ell defensava que la majoria de persones que estan enamorades normalment tenen creences que són d'autoengany, no? Com creure que la persona de la qual estan enamorada és perfecta, excel·lent i que resoldrà els problemes de la seva plenitud vital, no? Típic autoengany i necessari autoengany si un vol estar realment enamorat, clar. Però clar, un no vol estar enamorat. Per què no vol? O pot voler estar enamorat, però en qualsevol cas, com veurem, i serà un tema central de les reflexions que voldria explicitar avui, un no pot decidir enamorar-se. Però en canvi, un pot decidir estimar. I aquesta és probablement la primera distinció important a la qual després tornaré, que és que hi ha coses que ens passen i coses que decidim. Enamorar-se és una cosa que ens passa. Estimar és una cosa que decidim. Potser ho simplifico, però em sembla molt important perquè la meva reflexió, que plantejada en el tema de la motivitat de la raó, està relacionada justament amb una reflexió sobre la dinàmica de la decisió humana. Però la primera idea que voldria subratllar com una d'aquestes creences habituals a la nostra cultura és aquella i que us proposo que la revisem, jo en diré 4 coses, però després en el debat espero que la puguem revisar, és aquella que contraposa racionalitat i efectivitat. Habitualment, el concepte d'efectivitat i el concepte de racionalitat el vivim, el plantegem com una confrontació. La forma més habitual i més literàriament més reconeguda d'aquesta confrontació la solem atribuir, pobret d'ell, a Blaise Pascal, quan va formular aquella idea de que le cœur a ses raisons, el cor té les seves raons. I, com dirà Max Scheler a un dels textos menys coneguts, que és un text de 1916, la gramàtica dels sentiments, que diu que, per desgràcia, la majoria de gent ha entès a Pascal a l'enrevés, perquè l'ha entès en el sentit de que el cor té un tipus de lògica contrària a la lògica racional i que, per tant, un es veu sovint havent d'optar entre decidir en funció de la raó o decidir en funció dels sentiments. Com decidir en funció dels sentiments fos una cosa diversa, decidir en funció de la raó, o a l'enrevés, que decidir racionalment impliqués haver de renunciar o haver de decidir contra els sentiments. Jo voldria mostrar i reflexionar en primer lloc com aquesta confrontació és un dels grans errors històrics. És un dels grans errors que ha marcat d'una manera decisiva la cultura occidental, en especial a partir
d'un filòsof que tots estimem molt per les coses que va fer, però a la qual també podem atribuir la culpabilitat d'haver-nos, no a ell probablement, sinó a la divulgació derivada, que és el racionalisme cartesià, que va separar de manera radical ment i cos, i va separar de manera radical racionalitat i corporalitat. D'alguna manera, hem cregut durant tant temps que el drama humà deriva d'aquesta incapacitat de decidir la nostra vida sobre la base del control emocional, fins al punt de que un dels models clàssics històrics de la virtut, de l'excel·lència, és la vella i antiga ataràxia dels estoics, aquella pel qual viure virtuosament és no sentir, és poder prescindir. El model cristià de l'estoïcisme, que és l'estoïcisme portat al límit, s'expressa amb exemples molt diversos i a vegades ben divertits, que inclouen fins i tot la creença de que és perfecte, arribant a aquell punt d'autodomini, d'autocontrol de la pròpia realitat mental i sobretot corporal, que un pugui superar, aguantar el dolor, la sensibilitat, fins al punt de no sentir, que és el que significa exactament l'ataràxia, o pretenen que signifiqui l'ataràxia. Recordeu la versió cristiana d'això en els mites dels màrtirs. La més famosa, la més coneguda, és el martiri de Sant Llorenç, aquell diaca que el van martiritzar cremant-lo a una graella, no? I que aleshores el mite de la història del martiri contava aquella idea de que quan al cap d'un rato d'estar allà ajagut a la graella cremant-se i allò com una mena de bistec, doncs el sant, ple de domini i dominat de la distància respecte del propi dolor, es va dirigint al botxí i li va dir: ja em pots girar, que d'aquest cantó ja estic cuit. Aquesta vella idea de que això pot ser el somni d'alguna forma de perfecció és probablement, com diria Nietzsche, l'expressió més clara de la brutalitat de la tradició, no tant només del cristianisme com de la tradició del dualisme, que estigmatitza la corporalitat com la font de tots els mals i la font de totes les penes. Per què? Perquè en el fons el que està implícit a la oposició afectivitat-racionalitat és aquella confrontació segons la qual l'home és, i això és cartesianisme, això és ja la versió cartesiana de la idea, però també és pitagorisme d'alguna manera, és el dualisme antropològic, segons el qual l'home és sobretot la seva ment i el seu cos és quelcom sobrefegit, que és la font de les passions, la font dels desitjos. Dit d'una altra manera, com dirà Sant Pau en alguns dels seus textos, el cos és un cos de mort, del qual un ha de desitjar alliberar-se a través de la mort per assolir aquell nivell d'espiritualitat pura que és justament l'alliberament de l'ànima. L'ànima deixa el cos, s'allibera. Recordeu totes les versions icòniques d'aquest model a través del colomet que surt del cos. Situats, per tant, no entraré ara a la lògica del dualisme, sinó m'interessa entrar a una altra dinàmica per revisar això. I per fer aquesta revisió, és el que m'agradaria parlar avui, m'agradaria situar-ho en una revisió d'un tema que està implícit, evidentment, en el que acabo de dir, que és la lògica del desig. Considerem sovint que el cos és la font de les passions i que les passions s'expressen com allò que afecta l'ànima o afecta la ment i l'empeny a certes coses. Això ho anomenem desig. Bé, retrocedim una mica en el tema, en aquest ràpid viatge que vull fer amb vosaltres. Què és el desig?
Començaré fent una brevíssima referència al tema de la lògica del desig a partir de Plató. Plató, a un dels diàlegs sovint menys estudiats, almenys a la facultat, i a vegades ho he parlat amb l'Antoni, el meu col·lega de filosofia antiga, que ell mateix em reconeix que el Filebo o el Filep és un dels diàlegs sovint oblidats de Plató, un diàleg de bellesa, un diàleg d'un Plató ja madur i adult, més aviat ja vell, que ja tenia els 70 anys i per tant pensava les coses una mica diverses de com les havia pensat de jove, sobretot perquè en aquesta edat es va tornar a enamorar i sembla que això el va afectar profundament. Els amors senils sempre són més perillosos que els juvenils. La pregunta que es fa Plató en el Filep és molt, suposadament, molt simple. Hi ha plaers vertaders i plaers falsos? Suposant que el desig hauria de ser, o sembla, la lògica d'allò que ens empeny a buscar el plaer. No sembla raonable, diu Plató, imaginar que hi ha plaers veritables i plaers falsos. Per què? Perquè el plaer en si mateix és una experiència i com a tal experiència és el que és plaer o és dolor, i en canvi, per què podem parlar sovint de falsetat o veritat del plaer? Podríem pensar de la veritat del plaer a partir de la seva duració, del seu caràcter efímer. Si un busca un plaer que perduri, probablement considerar menys plaer o un plaer més fals aquell que dura poc, o aquell que creient o aquella recerca d'alguna cosa que conduïa a un plaer resulta que condueix a una frustració. Per tant, els plaers en si mateixos no són ni verdaders ni falsos. Diguem que els plaers en si mateixos són sempre verdaders, i els dolors també. Ningú pot negar que el plaer i el dolor són reals, fins i tot quan deriven de situacions en les quals poden ser al·lucinatoris. Aquí el famós tema de l'al·lucinació de Descartes, uns segles després, seguirà sent vàlida. Aleshores, en quin sentit podríem parlar de plaers vertaders o falsos i en quin sentit podríem parlar de desitjos relacionats amb la recerca d'aquests plaers? En el Filebo el tema és molt clar. El desig és sempre un mecanisme anímic, psíquic, en el qual el desig sempre és la recerca d'allò que pretén cobrir una carència constatada en nosaltres. Constatem en nosaltres carències i aquestes carències les expressem amb la voluntat, amb l'impuls, amb la tendència a voler suplir aquesta carència, retornant en allò que la cobreixi, la ompleni, li doni satisfacció. Ara bé, plantejat d'aquesta manera, si el plaer resultant d'aquesta recerca de la satisfacció és veritable o verdadera, no està en el plaer en si mateix o en el dolor en si mateix, sinó en l'error que es produeix entre la recerca i la seva satisfacció. Per tant, diu Plató, la veritat o la falsetat està en el text mental que nosaltres llegim com a base per decidir què pot omplir o no els nostres desitjos i, per tant, produir-nos plaer o dolor, és a dir, buscar-ho o evitar-ho. Si el text mental, el text psíquic, en el qual llegim la nostra expectativa de plaer o la previsió del dolor que volem evitar, és verdader o fals, dependrà de si es compleixen o no es compleixen, de si ens produeixen realment satisfacció o no satisfacció. Plantejat d'aquesta manera, i a més aquest és el mecanisme platònic, i em sembla especialment per les conseqüències que tindrà després, espero poder-ho mostrar, el desig és, per tant, un dispositiu psíquic que opera sobre la base de creences que existeixen en nosaltres, preestablertes en nosaltres, i per tant, el desig reposa sempre d'alguna manera sobre la memòria, sobre el passat, és a dir, sobre l'experiència, sigui experiència personal,
sigui experiència col·lectiva rebuda a través de la cultura, perquè una part de les coses que sabem i en funció de les quals desitgem no és sempre ni de bon tros allò que hem viscut, sinó allò que ens han dit que és desitjable o que pot produir certs plaers, certes satisfaccions. Per tant, aquesta memòria és memòria individual o memòria col·lectiva. Si el desig, per tant, és concebut o plantejat en aquest context platònic com una mena de projecció des d'un text mental, un repertori de creences que anticipen la satisfacció o l'evitació del dolor, seria molt divertit, divertit no, seria maco, seria fins i tot bonic, plantejar o recordar la metàfora de Rilke del desig, ell ho aplica a l'amor, com una sageta, com un arc tens que apunta a una diana determinada i més la intensitat del desig deriva de com més tensem l'arc, més profundament tensem l'arc, amb més força apuntem en aquella diana i d'alguna manera això seria exactament el desig. El desig és l'arc amb què estem tensats. Hi ha un famós sonet de Rilke que parla que es diu Cançó d'amor, jo recordo la traducció brillant de Valverde, en quin arc estem tensats en el nostre amor, no? És a dir, quin és l'arc que ens tensa. Bé, aquesta és la primera caracterització d'un mecanisme, el desig com a arc que ens tensa i que, per tant, és un arc que lliga passat, en tant que reposa sobre un repertori de creences rebudes o viscudes, i el futur, en tant que dibuixa o apunta sempre a una meta, a un objectiu, a una fita, que és allò que creiem que és capaç de produir-nos satisfacció. Pensat així el desig com a arc que ens tensa entre passat, experiència, i objectiu, meta, finalitat, allò que creiem que ens pot satisfer, d'alguna manera el desig esdevé la qüestió clau del nostre comportament, de la nostra conducta, de la lògica a partir de la qual ens movem. Els problemes, per tant, no deriven del fet mateix del desig, sinó deriven de dues qüestions clau al llarg, pensades, filosofades, dibuixades de manera diversa al llarg de la història. Les creences sobre les quals es construeix el desitjable, sigui l'experiència personal, sigui l'experiència col·lectiva, ja veurem que el desig apunta és molt ampli, i segon, allò que fa possible passar del desig a la seva satisfacció. A darrere d'aquestes dues qüestions hi ha tota la història del pensament d'alguna manera. Ho estic simplificant certament, però d'alguna manera és el conjunt de sistemes de valors que la cultura estableix com allò que val la pena desitjar i el conjunt de mecanismes a través dels quals és fàcil o és possible assolir aquests objectius. Ara bé, una de les coses més sorprenents, més importants, és que sovint en l'espècie humana i probablement també en els animals, els desitjos no són únics, els desitjos són múltiples. Des de tenir fam, set, sexe, llegir, somiar, la immortalitat, no voler morir, o, i aquesta és la qüestió clau del que jo m'agradaria subratllar avui, el desig de saber. Queda clar que la natura d'aquests desitjos és molt diversa. I sovint és curiós que la nostra cultura, quan pensem en desig, pensem sobretot en desitjos que tenen a veure amb la culminació, projecció o evitació de desitjos que estan relacionats amb desitjos lligats a la dinàmica corporal, quan en canvi és fals. La majoria de desitjos que organitzen la nostra vida no són desitjos corporals. No ho són.
Aquests formen part, una petita part dels nostres desitjos, i aquests sovint els menyspreem en nom de la urgència, la immediatesa, és a dir, els altres, els que no són estrictament corporals. Ara bé, com es determinen? Primera qüestió, com es determinen els objectes de satisfacció? Diguem-ho ràpid perquè si no seria molt llarg fer tot el procés i caldria fer tot un discurs de la teoria de l'evolució humana i de la teoria de la vida i de la teoria de l'univers. El problema més important de l'espècie humana, el més greu, el més determinant i el més decisiu de l'espècie humana, és que l'espècie humana, a diferència de la majoria d'espècies animals, de les altres espècies animals, no està programat respecte dels objectes de desig. Ni tan sols respecte, per exemple, del desig sexual. L'objecte humà del desig sexual és una forma de plaer que no prejutja com i quin objecte és capaç de produir aquest plaer. I per tant, alguns dels alumnes que estan aquí m'ho han sentit dir més d'una vegada, i m'agradava dir-ho perquè era una forma de provocació, l'home és d'alguna manera aquell animal que està inevitablement abocat a formes de perversió. Perquè les formes de perversió, concepte sempre ambigu, serien aquelles a partir de la qual nosaltres som capaços de proposar-nos objectes de desig que, des d'una certa lògica de la natura, podrien considerar antinaturals, contranaturals. Avui sabem, per exemple, que la tradició que diu que l'homosexualitat, per posar un exemple clàssic i tòpic i fàcil, que l'homosexualitat era una perversió, avui sabem que això és una estupidesa, no només perquè sabem que la sexualitat es pot expressar com a forma de satisfacció de moltes maneres, sinó perquè des del punt de vista mateix de la lògica del desig sexual, l'objecte del plaer no està predeterminat. Forma part de les eleccions humanes. Pertany a la cultura, justament, encaminar-nos a un repertori d'objectes de desig que són els que la cultura en cada època considera bons, valuosos, desitjables i dignes. I cada època de la cultura ens obliga a repensar si és veritat que aquest repertori d'objectes de desig són realment els bons, els correctes o no. Avui sabem perfectament que podem proposar-nos objectes de desig que poden ser considerats des d'un cert punt de vista gens naturals. I totes les formes conegudes de fetitxisme doncs són formes a través de les quals hi ha produccions vicàries de satisfacció. Freud va parlar de sublimacions en el seu moment, jo no soc freudià, però d'alguna manera a vegades ajuda a recordar-ho. Per tant, com construïm la creença de la possibilitat de satisfacció? La construïm a partir de la convicció històrica cultural d'un repertori de qüestions, de temes, d'objectes que poden ser objecte de satisfacció. Aquesta és una qüestió, per tant, que posa en qüestió la moralitat d'entrada. Per què? Perquè sovint els valors morals han consistit històricament en, això ja Kant va veure que era una fal·làcia, en proposar objectes de desig com lògics, virtuosos, més que altres. El mateix Plató, en el Fileb, planteja aquestes qüestions dient que els plaers intel·lectuals són millors que els plaers corporals, si més no, perquè duren més, perquè són més potents i més consistents, i que els altres són més efímers. En aquest cas, el criteri del caràcter efímer o temporal li serveix a Plató per reivindicar que els plaers intel·lectuals són més consistents. No insistiré si és veritat o no això, podria ser afirmar que sóc en aquest aspecte a lo millor platònic, però més aviat, com veureu, segueixo preferint Aristòtil en molts aspectes. Arribats en aquest punt, anem a la qüestió clau del que jo volia plantejar. Aquest és el marc.
Ara bé, si el desig és el mecanisme, el motor a partir del qual s'organitza la conducta humana i que planteja aquests dos problemes, com construir, com viure la carència, com construir la satisfacció, com apuntar a la satisfacció, com tensar aquest arc entre memòria, si voleu, cultura, experiència i satisfacció, la qüestió clau és, si això no està predeterminat, com ho fem? La qüestió clau és el tema de la decisió. El tema de la decisió. El desig apunta a finalitats sobre les quals construïm creences de plaer, de satisfacció o d'evitació de dolor. Allò que compleix la satisfacció del desig és el desig. Ara bé, Aristòtil, a l'Ètica Nicomaquea, diu una cosa que és especialment rellevant, que és especialment important pel que jo volia subratllar. Nosaltres podem plantejar-nos objectius, finalitats diverses, múltiples, que poden ser certes o no a l'hora de realitzar-les, i moltes vegades podem no saber-ho, fins a quin punt les podrem realitzar o no, però en qualsevol cas, nosaltres només podem decidir determinades coses que no coincideixen necessàriament amb la capacitat d'obtenir satisfacció. Dit d'una altra manera, amb la versió clara aristotèlica, l'Ètica Nicomaquea, la frase és molt coneguda. L'objecte del nostre desig és allò que creiem que ens pot donar satisfacció. L'objecte de la nostra decisió és elegir els mitjans per obtenir-ho. Dit d'una altra manera, nosaltres no podem decidir sobre les finalitats, només podem decidir sobre mitjans. I sovint aquests mitjans ens plantegen molts problemes. Això fins i tot en qüestions clau des del punt de vista biològic és evident. Textos contemporanis que han agafat aquests fragments, hi ha un repertori de fragments d'aquest apartat de l'Ètica Nicomaquea que comença, és fàcil de recordar, amb el paràgraf, em sembla que és 1111, perquè són 4 uns, no? Que és clau en aquesta qüestió, que és la qüestió del tema de la voluntarietat, de la capacitat de la voluntat per decidir determinades coses. Diu, el desig apunta a les finalitats, la decisió apunta als mitjans. En tant que aquesta és la qüestió clau, que la decisió apunta als mitjans i no a les finalitats, no es poden decidir determinades finalitats, això és obvi en estudis contemporanis. Elster, per exemple, ha dit una cosa molt divertida. Nosaltres podem constatar nosaltres que tenim son, però cap de nosaltres està en condicions de decidir dormir. Dormir no és una cosa que es pugui decidir. Dormir és una cosa sobre la qual es poden decidir, a partir de l'experiència, crear condicions per arribar a dormir. Un orgasme no és una cosa que es pugui decidir. És una cosa que es poden crear condicions perquè s'hi pugui arribar, però no es pot decidir. I respecte d'aquesta qüestió podríem posar moltes altres coses. Nosaltres podem desitjar la immortalitat, però no podem decidir la immortalitat. Nosaltres podem desitjar la saviesa, però no podem decidir la saviesa. Aquesta confrontació entre desitjar i decidir, entre allò que ens proposem com a objectiu i allò que podem realment fer, planteja una qüestió clau de l'antropologia i de la filosofia, que és que nosaltres no podem decidir, ho diu Aristòtil també, sobre l'impossible, però en canvi podem desitjar l'impossible. Perquè el caràcter possible o impossible no el sabem més que mentalment, a partir d'una creença determinada. I per tant, si no podem saber d'avançada què és capaç de satisfer, però podem sospitar-ho, somiar-ho, desitjar-ho, però en canvi no podem decidir-ho.
Molts autors han dit, a mi és un tema que m'agrada molt repetir, abans quan parlaven que jo havia treballat uns anys en l'àmbit del teatre, solia explicar que per mi una de les millors definicions de tragèdia en el sentit clàssic seria aquella que diu que la tragèdia és la història d'aquells homes que s'empenyen en decidir sobre desitjos impossibles. I aquest és, per exemple, allò que li diu Ismene a Antígona quan vol fer una cosa que la llei prohibeix i li diu no desitgis impossibles. I Quiló, un dels vells savis de Grècia, una de les màximes més repetides en el món grec era no desitgeu impossibles, perquè això condueix a alguna forma sempre de tragèdia. Però en canvi Aristòtil a la retòrica transforma aquesta qüestió moral, la transforma en una qüestió pragmàtica, de retòrica pragmàtica, quan diu: si voleu convèncer el vostre públic de que renunciïn a alguna cosa, convenceu-los de que el que desitgen és impossible. I diu, amb una frase que és un signe clau de la pragmàtica, jo diria de la publicitat contemporània fonamental: ningú desitja realment allò que considera impossible. No sé si és veritat, però Aristòtil ho planteja justament com a base. Però en canvi, els humans desitgen coses que són impossibles. Per exemple, desitgen l'immortalitat. I aleshores, què fa o què han fet històricament els homes quan desitgen l'immortalitat? I somien i volen seguir somiant que la immortalitat no és un desig impossible, sinó un desig possible? Aleshores, elaboren un repertori de creences en el qual el context de possibilitat o la via de possibilitat sigui situada en un repertori de creences com a cosa possible. No és aquesta operació de transformar l'impossible en possible la història de totes les religions? No és justament la religió aquell procés de transformació, de construcció de creences a partir de les quals els desitjos impossibles són situats en contextos de possibilitat? Possibilitat, per altra banda, inverificable. I això els hi dona justament la seva força i la seva potència. No són totes les utopies, variants laiques de la religió, esquemes de construccions teòriques de creences, de sistemes de creences en els quals el desig de l'impossible esdevé possible. O, per completar el repertori, no és això justament el que ens dona més plaer, quan aconseguim construir-nos i situar-nos en contextos de realitat i d'experiència en el qual allò que sovint podem somiar com impossible, de cop tenim la impressió que ho podem construir com a possible? El joc, la imitació, el teatre, la ficció, són els contextos privilegiats en els quals nosaltres podem construir allò que podríem dir representacions vicàries de la nostra realitat, en la qual coses que sovint podrien ser impossibles les podem viure com si d'alguna manera, el món de la representació, el món del teatre, el món de la ficció, el món de la literatura, no és més que un com si, en molts aspectes, com aquell àmbit en el qual la possibilitat es fa real. Arribats en aquest punt, segona etapa teòrica o de plantejament teòric, podem afrontar directament i d'una manera molt més ràpida encara la qüestió central. Si això és la lògica del desig i està plantejat en aquests termes, després de tot el que he dit, us atreviríeu a seguir pensant que la racionalitat és contrària a l'efectivitat? Podíeu seguir pensant que tots aquests desitjos o molts d'aquests desitjos que organitzen la nostra vida són simplement desitjos lligats al món de les emocions, al món de l'afectivitat o al món de la corporalitat i que no són mentals racionals? Clar, en els últims anys hem sabut una cosa molt important, hem après una cosa molt important, i és
I aquest és un dels temes de moda, des de que Goleman, però molt abans, per això ja ho havia dit Aristòtil, que probablement és el primer gran cognitivista de la història. Quan Aristòtil a la retòrica diu les emocions són aquells mecanismes a través dels quals la gent canvia de manera de pensar. No diu que parla d'unes satisfaccions determinades. Les emocions són els mecanismes a través dels quals la gent canvia de manera de pensar. Per què? Justament per la lògica del que acabo d'explicar. Les emocions depenen, totes elles, de creences. En un debat contemporani, un materialista americà deia us agradi o no, els termostats tenen creences. És el límit, que una màquina tingui creences. Doncs quina creença té un termostat? Doncs no sé si aquí n'hi ha, però si hi ha un aparell que regula la temperatura, doncs d'alguna manera l'equivalent de la creença del termostat és que baixar de 18 graus és dolent. I automàticament aquesta creença de que baixar de 18 graus és dolent o que superar 25 graus també és dolent provoca alguna cosa. És una creença. És l'equivalent d'una creença. El problema quin és? La diferència entre un termostat i un termòmetre sovint és la manera en què hem entès al llarg de la història de la filosofia la relació entre afectivitat, emotivitat o el que vulgueu dir, i racionalitat. El termòmetre ens diu estem a 18 graus. Estem a 18 graus. El termostat no ens diu estem a 18 graus. El termostat llegeix un termòmetre que li diu estem a 18 graus, però a continuació hi ha alguna altra cosa que li diu això és dolent. Per tant, posa't en marxa i escalfa o refreda. Per tant, la pura descripció de la realitat, entendre les creences com purs mecanismes descriptius de la realitat, això és el que hem entès sovint de la racionalitat analítica, aquells mecanismes a través dels quals analitzem la realitat, descrivim la realitat. Si la nostra racionalitat fos només un termòmetre que descriu o que elabora un mapa de la realitat, nosaltres probablement no podríem considerar-nos en sentit estricte éssers vius. Per considerar-nos estrictament éssers vius, hem de pensar que la nostra descripció de la realitat té conseqüències pràctiques. Aquestes conseqüències pràctiques estan al llarg del procés evolutiu humà i animal, regulades algunes per processos que anomenem emocions, sentiments, etc. Però aquests processos no es paren aquí, perquè aquests processos que fan que la nostra visió i descripció del món tingui conseqüències pràctiques també afecta nivells que no són estrictament aquells que estan relacionats amb això que anomenem emocions pures. Els nostres sentiments són també sentiments que van més enllà i que inclouen, per tant, mecanismes de pulsió, de desig, que no són estrictament satisfaccions corporals o satisfaccions psíquiques d'un determinat nivell. Abarquen tots els nivells de la nostra natura. I és per això que, per posar un exemple, per posar exemples històrics, només ho diré, perquè no tinc temps d'entretenir-m'hi, perquè això seria fer un curs sencer de filosofia. Contra el cartesianisme que talla radicalment i que acaba descrivint el món de la ment com pura descripció analítica de la realitat i anomena les passions com que és lo dinàmic, allò que ens empenya a partir de pulsions corporals, Spinoza, que nega radicalment la divisió entre ment i cos com dualitat separada, afirmarà que el que presideix la realitat no només de l'home, sinó de l'univers, és el que ell anomena conatus. La pulsió de seguir vivint, la pulsió d'estar actiu vivint, i que s'expressa sobretot a través d'una emoció bàsica. Recordeu que a part dels matisos, Spinoza només admet que hi hagi 3 emocions bàsiques: l'alegria, la tristesa i el desig.
L'alegria és l'expressió de l'existència d'una pulsió de vida. La tristesa és l'existència d'una pulsió de disminució del conatus, del voler viure, i el desig és la tensió justament a decidir-se en un sentit o en l'altre. És la indefinició, però que és més teòrica que real. Però això serà recollit, i ho simplifico moltíssim, serà recollit d'una manera claríssima per tots els autors posteriors, dels quals probablement el que va dedicar més planes a criticar aquesta versió de la filosofia occidental, separant i tallant radicalment el món impulsiu, el món de desig, el món de l'impuls, de la ment respecte del cos o de l'afectivitat, és probablement Schopenhauer. Schopenhauer va escriure un totxo notable que alguns de vosaltres haureu treballat, llegit o fullejat, si més no, el món com a representació i com a voluntat, en el qual planteja una cosa que és estrictament sorprenent que no ens n'hàgim adonat molt abans. Si la nostra realitat racional consisteix en un món de representació, separada del món de la vida, pertany a l'àmbit de la representació la descripció de l'estructura del món. Si això està lligat de l'altra banda del món de la realitat, de la vida, de l'impuls, aleshores el drama humà real seria que, des d'aquesta concepció, veritat i vida són realitats incompatibles. A l'àmbit de la representació li pertany la veritat o la falsetat, l'adequació i la coherència, i a l'àmbit de la voluntat, l'impuls, la dinàmica de la decisió pulsional, de les satisfaccions en el sentit més ampli. Si vida i veritat estan separats, pleguem. Aleshores, ell mateix dirà, plantejarà, que només podem pensar l'home si el pensem sencer, si el pensem des de la voluntat. Ell anomena voluntat, un terme que avui en dia no està de moda, podríem anomenar-ho vida, i recordeu que el lector privilegiat de Schopenhauer és Nietzsche, que recorda allò de que, quan recomana a Zaratustra, està atent a la lògica del teu esperit, que és això que tu anomenes cos. Perquè, en definitiva, cos i ànima no són dos realitats, són dos conceptes d'una única realitat que anomenem home. Però, curiosament, i al contrast amb això, Hume ens havia dit una cosa que, pertanyent a l'àmbit de la racionalitat, del racionalisme, diu una cosa que ens sorprèn. Quan diu, aviam si trobo la cita aquí exacta, perquè d'aquesta manera la podré repetir, quan diu la raó, diu Hume, Tractat de la naturalesa humana, llibre segon, part tercera, secció tercera, plana 415 pels que estiguin interessats, 617 de l'edició d'Editora Nacional, diu la raó és i només ha de ser esclava de les passions i no pot pretendre altra cosa i altre ofici que servir-les i obeir-les. En el seu moment, una afirmació d'aquestes d'un racionalista com Hume sembla sorprenent, però què explica una afirmació d'aquest tipus a Hume? La idea de que ell és conscient de que la raó entesa com pur joc de representacions, de comparació, de percepcions i de l'àmbit analític, és una realitat. Pensada així, la raó és una realitat inert, és una realitat sense força. Si l'home ha de ser capaç de decidir o d'utilitzar les passions o fer-les cas, que serien allò que expressa la lògica profunda de la vida. Clar, enfront d'aquesta versió de Hume podríem pensar una altra versió una mica més elaborada, que és imaginar que la nostra concepció de l'afectivitat és una concepció limitada de l'afectivitat, una concepció mancada de l'afectivitat. I si avui creiem que totes les passions depenen d'estructures cognitives, perquè totes les passions estan lligades a creences, per què no podem començar a pensar seriosament que la raó és ella mateixa una passió?
que la raó és ella mateixa una realitat dinàmica, activa i no simplement descriptiva de la realitat. En la història del pensament hi ha molts factors que fan que ens ho hagin dit això des de molt antic i en canvi no sempre li han fet cas. Quina és la passió més potent de totes? Quina és la passió més intensa de totes? No deu ser per casualitat que el cristianisme construeix el seu primer mite fundacional. El mite fundacional, el cristianisme no, perdó, la tradició cristiana i el judaïsme, la tradició bíblica, en aquest cas més ampli, que tota la tradició bíblica construeix el seu mite fundacional a partir d'una idea d'aquest tipus, que és el concepte de pecat original. I el concepte de pecat original, el pecat original com allò que és desitjar el que no cal, desitjar el que no toca, desitjar l'inconvenient, no és cap desig corporal, que és molt humà. Allò que és més pervers per l'home i més perillós per l'home, que és el seu pecat original, és voler saber. Voler menjar de la fruita de l'arbre del coneixement. Deu ser per alguna cosa que una tradició com la bíblica posa com origen de la passió més perillosa aquesta i no una altra. I no deu ser per un altre motiu, com diu Bank, que el llibre de filosofia més important de la història, aquell sobre el qual s'ha construït probablement tota la nostra tradició més potent de la història i que anomenem metafísica, atribuïda a Aristòtil, comença amb una frase que diu: tots els homes desitgen per naturalesa saber. I diu per naturalesa, en physei, en grec. I quan diu desitgen, utilitza una expressió que és important que la recordi, perquè no em vull allargar molt més, perquè em sembla que ja deu ser tard. Per això m'agrada molt bé per acabar. Utilitza una paraula que és una paraula clau de la filosofia aristotèlica, que és orexis. Orexis significa impuls, significa desig, però en el sentit més ampli. I aquest desig, diu Aristòtil, té moltes formes, des del desig de les plantes als desitjos humans. Però els desitjos de les plantes i els desitjos humans no són desitjos més que de grau, però tots són desitjos. I per això, a un famós passatge, em sembla que malauradament poc repetit, em sembla que aquest el tinc sempre subratllat en vermell en les meves notes, i això ens servirà per tancar i ja ho ampliarem després en el debat, diu, permeteu-me que faci la pedanteria de llegir-ho primer en grec. E orecticos nus, e proairesis, e orexis dianotique, kai etoiaute arche anthropos. Tota elecció és intel·ligència desitjant o desig intel·ligent, i aquesta classe de principi és l'home. Fins aquí.